Tots som bons, tots som bons, tots som bons. Som bons. I sents música per tot arreu. Com es deia el pare? Però no li deia en francès, saps com li deia? Paquito! Digues això. Mes de maig, velles la rosa i verd el maig. No se sap què tothom n'espera, el mes de maig tot s'ha de l'era. I vet aquí un que aquest conte l'hem perdut.